Què fa que una cosa sigui un delicte i una altra no? Compte, perquè la intuïció sovint ens pot enganyar. El dret penal en realitat no va de suposicions, sinó que segueix una estructura molt lògica, gairebé podríem dir matemàtica, per decidir si un acte mereix un càstig o no. I avui el que farem és precisament això, desmuntar aquesta maquinària, aquest mecanisme, per entendre d'una vegada per totes com pensa la llei. Per posar a prova aquesta lògica, farem servir un cas pràctic. Imagineu l'escena. Un excursionista, un gos que l'ataca, pànic, i en la fugida empenya una altra persona que cau i es fa mal de veritat. Què diríem? Un accident, un acte de desesperació o potser és un delicte? Per saber-lo, haurem de fer passar aquesta acció per un sistema de filtres molt concret. Aquest cas ens servirà de fil conductor. I aquí el tenim. Aquest és el mapa del nostre viatge. Penseu en l'anàlisi d'un delicte com si fos un sistema de 4 filtres, un darrere de l'altre. Una conducta ha de superar-los tots, absolutament tots, per poder ser castigada. Si en qualsevol moment l'acte es queda enganxat en un dels filtres, el procés s'acaba allà mateix. No hi haurà responsabilitat penal. Som-hi, doncs. Comencem pel primer. El primer filtre, el més bàsic de tots, és el de l'acció humana. Sembla obvi, oi? Però és fonamental. Al dret penal només li interessen aquelles conductes que les persones podem controlar. Si un acte no és voluntari, directament la llei ni se'l mira. Així que la primeríssima pregunta que ens hem de fer és: l'excursionista va controlar el seu cos quan va empenyar? I és que aquesta distinció és clau. A veure, què queda fora? Doncs, per exemple, els moviments reflexos. Si algú esternuda i per l'espasme fa caure un gerro caríssim, això no és una acció en termes penals. Tampoc seria un acte fet en estat de somnambulisme o, atenció, sota una força física irresistible. És a dir, si algú més ens agafa el gras i l'utilitza per pagar un tercer. El punt de partida de tot plegat és la voluntat. Tornem al nostre cas. L'empenta de l'excursionista, tot i ser en un moment de pànic absolut, no va ser un simple reflex, com un esternut. No. Va ser una decisió, encara que fos presa en una fracció de segon, per apartar un obstacle del seu camí. Per tant, sí, va ser un acte mínimament voluntari, una conducta controlada. Així que, primer filtre superat. Continuem. Molt bé, ja hem passat el primer filtre. Anem al segon, la tipicitat. Sé que la paraula pot sonar una mica tècnica, tipicitat, però la idea és ben senzilla de veritat. Pensem en el Codi Penal com si fos un llibre de receptes de cuina. Doncs la tipicitat és bàsicament comprovar si el que ha passat, els fets, s'assemblen a la descripció d'alguna d'aquestes receptes de delictes. En el nostre cas, com que hi ha una persona ferida, la recepta que hem de buscar és, clar, la del delicte de lesions. Aquesta tipicitat, però, té dues cares. Per una banda tenim la part objectiva, que són els fets purs i durs. Hi va haver una empenta? Sí. Aquesta empenta va provocar la caiguda? Sí. La caiguda va causar la lesió? També. Però amb això no n'hi ha prou, ni de bon tros. També hem d'analitzar la part subjectiva, que és com mirar dins del cap de la persona. Quina era la seva intenció? Volia fer mal o va ser un descuit? Aprofundim una mica en la part objectiva, perquè aquí la llei es posa exigent. No n'hi ha prou amb dir que una cosa va passar després de l'altra. El dret demana una connexió molt més forta. Hem de poder dir que l'acció no només vol ser la causa del resultat, sinó que jurídicament se li pot atribuir. Com es fa això? Doncs aquí entra un concepte que és clau, el risc jurídicament desaprovat. Empènyer algú, evidentment, crea un risc que la llei no permet. I la lesió de la víctima va ser exactament la conseqüència directa d'aquest risc. No va ser una casualitat estranya. Per tant, podem dir que la part objectiva de la tipicitat es compleix. Els fets encaixen. I ara la part subjectiva, la ment de la persona. Aquí la llei distingeix sobretot entre dues actituds. El dol, que és quan algú actua amb la intenció directa de fer mal, o bé sap que és quasi segur que passarà i li és igual. I per altra banda, la imprudència, que és quan no es vol el resultat, però s'actua sense anar en compte, saltant-se les normes bàsiques de precaució. En el cas que ens ocupa, sembla clar que l'excursionista no tenia cap intenció de lesionar l'altra persona. La seva única obsessió era fugir del gos. Però en la seva fugida va actuar de manera temerària, sense pensar en les conseqüències. Per tant, la seva conducta encaixa perfectament en la definició d'un delicte de lesions per imprudència. Així que el segon filtre també queda superat. Anem cap al tercer filtre. Molt de compte aquí. Que un acte sigui típic, és a dir, que encaixi en la descripció d'un delicte, no vol dir automàticament que sigui il·legal. Com pot ser?
Doncs perquè hi ha situacions molt excepcionals en què la llei et dona una mena de permís per fer una cosa que normalment estaria prohibida. Això és el que anomenem les causes de justificació. Les dues justificacions més famoses són aquestes dues. La legítima defensa és la que fem servir quan responem a una agressió d'una altra persona. Si algú ens ataca, vaja. En canvi, l'estat de necessitat s'activa quan el perill ve d'una altra banda, d'un incendi, d'un desastre natural o, com en el nostre cas, d'un animal. La clau per saber quina aplicar és sempre preguntar-se d'on ve el perill? En el cas de l'excursionista, el perill no venia d'una persona, sinó de l'atac del gos. Per tant, la legítima defensa queda totalment descartada. La figura jurídica que hem d'analitzar aquí és l'estat de necessitat. La pregunta clau ara és: estava justificada la seva empenta per la necessitat d'evitar un mal? Aquest és el nyoll de l'os de l'estat de necessitat. És una qüestió de balança, de ponderació. Perquè l'acte estigui justificat, el mal que causes no pot ser més gran que el mal que intentes evitar. Un exemple clar: no pots cremar la casa del veí per salvar el teu gat que ha pujat a un arbre. Hi ha d'haver una certa proporcionalitat. I si apliquem aquesta balança al nostre cas? L'excursionista volia evitar un mal greu, les mosquedades d'un gos feroig. Per aconseguir-lo, en va causar un altre, també greu, la lesió per la caiguda. Com que els dos mals són de gravetat similar, la llei entén que l'acció estava justificada. Així que, tot i ser una acció típica, no és contrària a la llei. Supera el tercer filtre. I ja hi som. L'últim filtre, el decisiu, la culpabilitat. Aquest pas és diferent dels anteriors. Fixeu-vos que ara ja no analitzem l'acte en si, sinó la persona. La pregunta fonamental és: tot i que l'acte sigui típic i estigui justificat, podem realment retreure-li aquesta conducta a la persona? La podem culpar personalment? La culpabilitat, en el fons, depèn de dues coses. Primer, si la persona podia entendre que allò que feia no estava bé. I segon, i molt important, si a més tenia la capacitat d'actuar d'una altra manera. Si alguna d'aquestes dues pates falla, la llei considera que no se li podia exigir un altre comportament i, per tant, no se la pot culpar. El Codi Penal recull diverses situacions que poden fer desaparèixer la culpabilitat. Hi ha casos evidents, com una anomalia psíquica greu o una intoxicació per alcohol o drogues, però n'hi ha d'altres que tenen a veure amb les circumstàncies, com la que ens interessa a nosaltres, la por insuperable. I no parlem de tenir una mica de por, no. Parlem d'un estat de pànic absolut, un terror que et bloqueja i anul·la la capacitat de raonar. I aquesta és la pregunta definitiva per resoldre el nostre cas. La por que va sentir l'excursionista davant d'aquell gos era tan bèstia, tan aclaparadora, que li va impedir actuar de cap altra manera? Li va impedir triar una alternativa que no fes mal a ningú? Si la resposta és que sí, que el pànic era totalment paralitzant, llavors estaríem davant d'un cas de por insuperable. Molt bé. Hem fet passar l'acte de l'excursionista per tots i cadascun dels filtres. Ara toca ajuntar totes les peces del trencacloses i veure quina és la conclusió final. Fem un resum de tot el procés. Doncs aquí ho tenim. Tot el recorregut. Filtre 1. Acció humana. Sí, l'empenta va ser voluntària. Passa. Filtre 2. Tipicitat. Sí, encaixa en un delicte de lesions per imprudència. També passa. Filtre 3. Justificació. Sí, estava en estat de necessitat. Torna a passar. Però què passa amb l'últim filtre? Aquí és on tot s'atura, la culpabilitat. L'acte no passa aquest filtre. Per què? Doncs per la por insuperable. I això què vol dir a la pràctica? Doncs que l'excursionista no seria considerada penalment responsable. No se li podria imposar cap pena, cap càstig. El seu acte, tot i haver causat un dany i encaixar en la descripció d'un delicte, no és reprotxable a nivell penal, perquè les circumstàncies extremes en què es trobava li van impedir actuar d'una altra manera. I aquí ho tenim, una estructura lògica per entendre la complexitat del dret penal. Aquest sistema de filtres no només serveix per casos de manual, sinó que ens dona una eina per analitzar moltes situacions del dia a dia amb un sol ulls. La pròxima vegada que veiem un cas complicat a les notícies, potser la pregunta ja no serà «és culpable o innocent?», sinó «per quins filtres hauria de passar aquesta acció?».